Soc Joan Casals, soc professor de l'Escola d'Enginyeria Agroalimentària i de Biosistemes de Barcelona i soc investigador al grup de recerca Horta i la Fundació Miquel Agustí. Aquí a Agròpolis, el grup de recerca realitza diferents tasques. Una molt important és contribuir a la conservació de la biodiversitat cultivada. Això significa que tenim un banc de llavors, un banc de germoplasma, al qual conservem fins a 2.500 varietats d'espècies hortícoles. Entre aquestes, n'hi ha aproximadament la meitat, unes 1.200-1.300, que són varietats tradicionals catalanes. Aquests materials estan a disposició dels agricultors per tal de, si les volen cultivar, i recuperar en algun moment la memòria agrícola, històrica i cultural de la comarca. Una segona feina que realitzem són programes de millora genètica i millora agronòmica. La nostra especialització és principalment en el cultiu de tomàquet, però també en mongeta, ceba, calçots i altres cultius de referència hortícoles a Catalunya. Aquests programes de millora genètica tenen per objectiu generar noves varietats que siguin de tipus open access, és a dir, que els agricultors les puguin cultivar i multiplicar-se-les a les seves pròpies explotacions i que aquestes varietats els hi permetin diferenciar-se en el mercat. D'altra banda, els programes de millora agronòmica tenen per objectiu que aquestes noves varietats, però també el material vegetal que hi ha a disposició del sector, es pugui cultivar amb menor consum d'insums agrícoles, com per exemple l'ús de l'aigua de reg. Un dels nostres tòpics és millorar l'eficiència en l'ús de l'aigua de reg en els cultius hortícoles.